Repassant l'actualitat econòmica, també us expliquem que a Catalunya aproximadament el 25% de la població està en risc de pobresa o exclusió social. Si bé és cert que l'atur s'ha anat reduint darrerament, per contra, hi ha un desequilibri entre els ingressos i el cost de la vida segons l'informe d'indicadors socials d'Insocat. En aquest context, la Fundació Habitatge Social atén a la família sota el llindar de la pobresa per garantir-los una vivenda. La missió d'aquesta entitat és lluitar contra l'exclusió residencial. A continuació, us expliquem com ho fan. Amb més de 30 anys d'experiència en la gestió d'habitatge social per als col·lectius més desafavorits, la Fundació Habitatge Social continua treballant dia a dia i impulsant la inclusió residencial per a les famílies usuàries de Càritas Diocesana, que es troben en situació d'exclusió social i residencial. Per assolir aquest objectiu, la Fundació gestiona un parc d'habitatges per facilitar l'allotjament en règim de lloguer temporal a un preu social per sota del mercat, però també van més enllà en la lluita contra l'exclusió residencial. Amb el projecte Oikos desenvolupen plans de treball social personalitzats amb les persones i les famílies que accedeixen a habitatges per tal que puguin recuperar la seva autonomia i dignitat. Facilitem un habitatge, els hi fem un contracte de lloguer molt social, que va des de 30 a 250 euros. Perquè això sigui possible, el que posem és un educador que acompanyi aquestes famílies i els ajudi a treballar el seu pla familiar personal. Per cada família es fa un vestit a mida i es va treballant els objectius en la mesura que la pròpia família pot treballar-los. La Mairut i l'Iterger van arribar a Catalunya fa 4 anys, provinents de Venezuela, en una situació difícil i vulnerable, acompanyats dels seus 2 fills. La fundación nos ayudó, que eso fue una bendición. Habernos dado esta oportunidad de este programa y bueno, gracias a Dios hemos solventado la parte habitacional, donde nos han dado una tranquilidad, si se digo, emocional, estable, a la parte de tener la niña en su colegio, una seguridad, nosotros poder trabajar. Avui dia la seva situació ha millorat i ja estan preparats per deixar enrere l'habitatge social i afegir-se al mercat ordinari. Nos encontramos ahorrando mucho para poder acceder al mercado ordinario porque ya pronto tenemos que salir del programa. Entonces ya nos están como guiando en esta parte de conseguir vivienda en el mercado ordinario. En el darrer any, la Fundació ha atès a més de 470 famílies, les quals han pogut trobar una llar.